Un 23 d'abril, em fa ja, honestament, no sé quants anys, et dedicava aquestes paraules, perquè al teu costat he trobat la meva forma de ser, perquè fas difícil les coses fàcils, i fàcils les difícils, però aquest ets tu, perquè fas difícil deixar-te escapar els matins i odiosos els diumenges, perquè fas feliç el nen més xic, i a mi també me n'has fet, i me'n segueixes fent. Per tu i tots els teus perquès, t'estimo.